I darrere meua es troba l'hotel del Cidi de València al Saler, una infraestructura que va ser bastant emblemàtica fa dècades així a València, però que ara roman tancada. L'Ajuntament de València ha proposat la seva demolició per a recuperar el terreny perdut, però l'Associació de Veïns del Saler de Besa s'ha alçat per a reclamar que es pot fer una altra cosa per a transformar aquest hotel en una residència per a majors. Tenim a nosaltres a la presidenta de l'associació, Anna Gradolí. Bon dia, Anna. Hola, bon dia. Bon dia. Bé, Anna, vos haveu alçat en contra d'aquesta decisió que proposa Ribó. Per què? Pues perquè trobem que no és la solució el de Ribó, ni molt menys, perquè se pot fer una residència per a majors. A més, ahir, per exemple, va fer unes declaracions José Serra dient que no perjudica per a res l'hotel. Per tant, encara és una figura, és un professor de la Politècnica. Per tant, és molt important la seva opinió. L'enderrocament, com dic, és una barbaritat, perquè tenim l'exemple del poliesportiu del Saler, que està fet una ruïna. Entonces, pues, lo que no volem és que passe així exactament el mateix. Quan n'hi ha tanta falta de centres de majors en València, ciutat, i després nosaltres en els poblats del sud no n'hi ha cap. Hasta Sueca no n'hi ha cap de residència per a majors. Entonces trobem que això seria un lloc genial per a tots. Encara que es faci una demolició i es neteja el que seria la platja per a recuperar una miqueta aquest paisatge, tampoc us convenç molt aquesta decisió. Clar, és que no se trata de netejar la platja, és que se trata... La platja, cada volta, el mar és de veres per el canvi climàtic i sobretot la influència del port. Ha sigut una barrera la que suposa el port importantíssim. Entonces, cada volta n'hi ha menys platja i el que se deuria fer és com dia ahir Pepe Serra, que n'hi ha que fer uns arrecifes per a que trenque l'impacte de la ola i així que se vagi regenerant les platges. L'aporte d'arena és insuficient, perquè se ho emporta. Cada volta que n'hi ha un temporal, l'arena se l'emporta. Entonces... Una miqueta què és el que esteu fent des de l'associació per a mobilitzar i per a fer notar que voleu una residència de majors a on està l'hotel del Cidi? Pues lo que estem fent és arreplegant firmes i donant-nos a conèixer, gràcies a vosaltres, l'opinió que tenim respecte a això. I ja dic, la recollida de firmes, premsa, televisió, ràdio... La veritat és que tot el món de comunicació s'ha volcat, sí. I fins ara heu rebut algun recolzament institucional d'algun partit polític, alguna coseta? Sí, partits polítics sí, i a més el Col·legi d'Infermeria i de fisios i tot això està en la mateixa opinió que nosaltres. O sigui que sí, ens sentim recolzats. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Anna. Val, moltes gràcies a vosaltres. Hasta un altre dia. Pues bé, l'hotel del Cidi roman a l'espera de saber quin serà el seu futur, si convertir-se en un solar d'enderrocs o en una residència per a gent major.